El nostre paper en realitat és fer de pont, és fer traducció social d'aquestes tecnologies per les persones que atenem i per les professionals, i entre altres estem treballant des de fa temps en virtualitat immersiva perquè considerem que és una eina que permet fer un acompanyament terapèutic molt interessant, decidir fer una pilot molt concreta que pogués abordar i pogués observar com podíem millorar l'atenció a les persones grans, però sobretot hi havia una necessitat fonamental que era per poder fer això cal, per tant, que puguem capacitar, que puguem formar a les treballadores familiars que són les que assisteixen, que atenen aquestes persones. Les treballadores familiars en concret que van als domicilis, que atenen a les persones grans, tenen ara una altra perspectiva de cura diferent, que és que en aquesta societat digital també identifiquen, detecten i acompanyen quina és la dimensió de salut digital que necessita la persona. Les treballadores familiars agafen un rol en aquesta societat digital que és ser facilitadores tecnològiques, tenen un paper fonamental en les cures, però sobretot en la transformació dels serveis socials. Les persones grans han format part d'un estudi emmarcat sobretot en observar si aquest acompanyament terapèutic virtual realment propicia una millora del benestar emocional.